Això que veieu aquí són cartes del Salvador, dels nens de l'escola de Segundo Montes, per demanar ajuda. Nosaltres li corresponem en cartes i material perquè puguin fer la seva feina. Ara us llegirem uns trossos de cartes que ens han enviat. Hola, ¿cómo están? Reciban un fraterno saludo de todos los niños y niños de nuestra ciudad. No tenemos escuelas. Recibimos clases bajo los árboles como se los muestra el dibujo. Esperamos que pronto construiremos la ciudad y haya paz y justicia en El Salvador. Los aviones bombardean cerca de la ciudad Segundo Montes y yo me llamo Raquel, tengo 18 años y estoy estudiando quinto nivel y quiero que ustedes nos ayuden para trabajar más unidos para alcanzar la paz. Quiero contarles cómo vivimos. Nosotros vivimos en comunidad, no vivimos muy felices, vivimos en medio de la guerra y queremos vivir en comunidad y pronto construiremos la paz. Les guerres neixen en la ment dels homes i, per tant, és en la ment dels homes on cal bastir els baluards de la pau. Constitució de la UNESCO, 1945. Des de fa temps, un conjunt d'escoles del nostre país que pertanyen al col·lectiu d'escoles associades de la UNESCO, com ara el Centre Joan Pelegrí de Barcelona i l'Escola Isidre Martí d'Esplugues, contemplen l'educació per la pau i la cooperació en els seus projectes educatius i realitzen un seguit d'activitats relacionades amb el coneixement dels problemes mundials, la difusió i el respecte dels drets humans. El nostre projecte educatiu recull la Declaració Universal dels Drets Humans i la Declaració dels Drets de l'Infant, intentant que els nostres alumnes siguin educats en els valors de comprensió, tolerància, pau i fraternitat universal. Des de l'any 1992, l'escola forma part del Pla d'Escoles Associades a la UNESCO, creant-se un col·lectiu format per professors, alumnes, pares i personal d'administració i serveis. Aquesta escola ha participat en diversos projectes sobre la pau i la tolerància en el món i entre els quals podem destacar el projecte interdisciplinari Obrim una finestra al món, que va rebre una menció especial, activitats sobre, amb colònies, amb nens d'altres indrets de Catalunya i nens saharauis, uns programes de cooperació i intercanvi amb Bihaldi, Costa Rica i el Sàhara. En el Sàhara van participar en la primera caravana que es va enviar materials aquí al Sàhara, enviant bàsicament materials escolars. Y quienes más hemos sufrido somos los niños. La veu dels nens d'arreu, les seves denúncies i peticions es van deixar sentir a Lillehammer, a Noruega, en una emotiva trobada. Els alumnes del centre Joan Pelegrí hi eren presents. Porque en Guatemala los niños ya no queremos guerras, queremos vivir en paz, ya no queremos sufrir lo que yo sufrí. Gracias. Conèixer altres realitats diferents a les nostres, descobrir altres mons, és aprendre a ser tolerant. Les campanyes de cooperació tenen com a objectiu contribuir al coneixement i acceptació de la diversitat cultural. Durant el curs 93-94 vam fer la campanya de cooperació amb Samba Kobali amb l'objectiu de sensibilitzar-nos davant de la situació dels immigrants pobres al nostre país i amb l'objectiu d'ajudar a funcionar l'escola d'adults Samba Kobali de Santa Coloma de Farners, recollint diners i material. L'aspecte més positiu de la campanya ha estat el contacte que vam tenir entre ells i nosaltres, a través de xerrades, de visites, i finalment amb una festa intercultural que vam fer a Santa Coloma de Farners. Nosaltres vam conèixer la realitat dels africans, els immigrants africans i de l'escola Samba Kobali a través de la campanya de cooperació de les dues escoles associades a la UNESCO. I després de la sensibilització vam fer unes activitats. Primer vam fer la campanya de vinduros, on s'agafaven amb els bidons de baix unes guardioles, es tiraven vinduros. També es van fer els encants solidaris, que eren objectes perduts i material, roba i tal que havien fet els de Samba Kobali, es venien, i també van fer una nit de cinema, que es deia per una Samba Kobali de pel·lícula. Conèixer realitats llunyanes i establir lligams de cooperació
ha estat també un objectiu per a l'escola Isidre Martí, especialment mitjançant la seva relació amb la comunitat Segundo Montes de El Salvador. Durant aquests darrers cursos hem mantingut una especial relació amb la comunitat Segundo Montes del Salvador. Aquesta relació es va iniciar quan ens vam assabentar de les condicions penoses en què vivien els que eren aleshores refugiats a Hondures. Tot va començar amb una correspondència en la que ens feien arribar les seves vivències. Nosotros no tenemos aulas y estudiamos bajo los árboles y no tenemos suficiente material para trabajar. Pedimos el apoyo de ustedes para nuestro trabajo. Solamente hasta luego, atentamente, Julio. Morazán, ciudad Segundo Montes. Nuestra ciudad es muy pobre porque no tenemos suficiente material para estudiar. Mi nombre es Celia, tengo 12 años y estudio quinto nivel. Algún día seremos libres sin que haya bombardeos en nuestra ciudad. Aquesta relació ens va anar enfortint entre les dues comunitats i d'aquí va sorgir un projecte de construcció d'un mercat estable en la comunitat Segundo Montes. Aquest projecte va estar subvencionat per l'Ajuntament d'Esplugues i amb el compromís de realitzar un treball comparatiu dels mercats d'Esplugues i el mercat del Salvador. Aquest treball comparatiu va estar realitzat pels nostres alumnes i també pels salvadorencs. Nosaltres som un grup d'exalumnes del Col·legi Isidre Martí que vam fer un treball sobre el mercat d'Esplugues, el qual va ser llarg i laboriós i va durar 2 anys. Primer de tot, vam fer una recerca d'informació sobre el nostre mercat. Vam buscar planers, la història del nostre mercat i d'altres coses d'interès. Tot seguit, les classes les vam dividir en grups i vam anar a visitar les diferents parades fent enquestes i entrevistes als compradors i als venedors i observant el preu i els gèneres. Una forma de buscar informació eren els seguiments, que consistien en perseguir la gent des que entrava al mercat fins que sortia. I miràvem si anava directament a la seva parada ja fixa o si comparava preus entre parades i altres. També va ser molt divertit les fotos, perquè als venedors no els agradava gaire que sortís el gènere i els preus. Després el treball va ser acabar a finals de 8è, llavors els vam enviar al Salvador perquè tinguessin una idea de com fer el mercat. I en resum va ser una experiència molt bona i de la qual volem tots un bon record. El 30 de gener es celebra el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. Això comporta haver treballat durant tota una setmana de forma intensa i sistemàtica tota una sèrie d'activitats a tots els cicles d'aquesta escola. Això conclou aquesta tarda, a última hora, quan tots els nens surten al pati i després d'haver introduït un missatge del Pau dintre un globus, aquests s'enlairen a l'hora que tots cantem l'himne a la Pau. Si tots col·laborem, n'hi haurà pau i no n'hi hauran guerres. Viva la pau! Ara estic fent un missatge perquè quan voli per al cel, quan es peti, la gent ho llegeixi quan caigui a la terra. Sí. Sí. Així està molt bé. Uau! Fem un dibuix de la pau. Per als nens que estan en guerra. Els pares també participen en el Dia de la Pau i també fiquen missatge dins del globus i també els llencen. Aquest és el nostre petit gra de sorra per un futur de pau i tolerància. L'àmplia difusió de la cultura i l'educació de la humanitat per a la justícia, la llibertat i la pau són indispensables per a la dignitat de l'home i constitueixen un deure essencial que totes les nacions han de complir amb un esperit de responsabilitat i ajuda mútua. Jo crec que no és just que n'hi hagi tantes guerres perquè n'hi ha molts nens que perden la seva família i si tots col·laborem n'hi haurà pau. I jo faria qualsevol cosa perquè tinguessin tot el necessari, menjar, roba i perquè visquessin com nosaltres.